saco. Te voy a dar por... Sí, no, no, aunque seas un rollo. Espera, espera, tinc que baixar amb l'estiu. Tiro, aixeca el teu flaixa. No, que te flaixa! Però no m'ha llum! No m'ha llum! Oh, oh. Gràcies, Pada Madrina, no, però ajuda-me, cabrona! L'Ara Madrina m'està sotomitzant! No, però passa! Ja, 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 mai era jo, que passa! Són Matrix! Sí, sí. Que no rius, que no rius! Després diran que fes tan gols de carn! Està fora, no?